que aquí se unieron nuestros amigos españoles, a los cuales un apoyo y preocupación por los niños de Ucrania. Hace 15 años fue fundada la asociación Terraza Ayuda a los Niños de Ucrania, cual creó todas las circunstancias para el saneamiento de los niños. Les arropó con su cariño y apoyo, les regaló unas felices e inolvidables vacaciones en España. Volíem anar a buscar nens de Txernòbil, però bueno, finalment pues, vam acabar amb aquesta regió, Nicopol, una regió del sud, i bé, vam començar a treballar amb un orfenat d'allà, de la zona, i bueno, el que nosaltres intentem, la nostra feina, bàsicament ha estat sempre, durant aquests anys, acollides temporals, aquí a... amb famílies i, bueno, i amb aquesta manera de treballar volíem aconseguir pues, tota una sèrie de millores dels nanos a nivell emocional, a nivell familiar, a nivell... O sigui, una mica equilibri emocional, en unes paraules. Estar en una organització que porta 15 anys dona la sensació de que és un projecte que ha tingut sentit i futur, vull dir que no és un començar i tancar al cap de quatre dies. I més ara, en aquest temps de dificultats econòmiques, on hem estat capaços de gestionar aquesta dificultat i poder donar continuïtat. Quins anys significa que han passat per nosaltres molts nens, molts. Avui amb les famílies volíem presentar un llistat de nens que la majoria ni coneixerà, perquè són nens que van venir amb 6 anys i ara, 15 anys després, ja no hi són. Són nens que ja han construït la seva pròpia vida, que estan buscant camins. Tenim nens a la universitat, nens treballant, dones amb fills, persones casades, tot un ventall d'opcions, igual que els que tenim a la nostra societat. I això vol dir que el projecte, que bàsicament era treure nens de l'alcoholisme, de les drogues i a les dones de la prostitució, crec que ha sigut un bon objectiu. Bé, ja vam tenir una experiència familiar, aleshores hem quedat molt contents perquè la veritat és que és molt enriquidora en tots els sentits. Poder és més enriquidora per les famílies que acollim que pels propis nens, és a dir, que és molt bonic, és una experiència, jo diria que única, la que has viscut a la vida, poder. I al conèixer l'associació doncs, Tanu, ens va doncs, agradar molt la idea. El projecte, sí, el que és la història de que aquestes acollides no són només per una vegada, sinó que tenen que ser consecutives, i és per Nadal, estiu, Nadal, estiu. Aleshores, doncs, això es prolonga en el temps fins que la canalla doncs, són grans, tenen 18 anys, i els IAS doncs, aquí s'han enriquit molt culturalment en tots els aspectes. Jo fa 7 anys que vaig conèixer Tanu a través d'una entrevista en el diari i vaig començar a acollir un nen que es deia Vladis. El Vladis va venir dues acollides, llavors hi havia molta adopció internacional i el va adoptar una família d'Itàlia, amb la que anem tenint contacte, però d'això fa 7 anys. Vam estar un temps sense acollir i llavors ens vam tornar a decidir i vam fer només una acollida amb un nen que es deia Yuri i en aquest cas el va adoptar una família ucraniana. Vam estar un altre temps sense acollir i des de fa 3 anys estem acollint un nen que es diu Sasha. Aquesta és la 6a acollida i finalment hem pogut disfrutar d'una acollida a llarga distància. La valoració és que és una història que et canvia la vida, totalment. Per mi hi ha un abans i un després haver entrat a Tanu. Jo ja tenia fills quan vaig entrar, però saber què és la solidaritat posant-te un nen a casa i ajudant-lo emocionalment i tal és fantàstic, és una passada.